Doncs he triat Campus Catalunya, que sens dubte no és un dels llocs més bonics, però sí que és important per a una ciutat de Tarragona tenir una universitat d'aquesta qualitat. I per mi, personalment, significa molt també per mi, sobretot els estudis de comunicació, no? Perquè m'han acollit, no? I m'han donat l'oportunitat de fer el doctorat que estic fent ara. Però, Déu-n'hi-do, començar una carrera universitària en un país que no és el teu, en una llengua que no és la teva, fa respecte, no? I sobretot el tracte, no? Per part del professorat es feia sentir còmode. Doncs he triat el Portal del Roser com un lloc espectacular de la ciutat de Tarragona. Forma part de la part alta, que per mi és un lloc màgic de Tarragona, i jo és que pujo a la part alta i és com... faig un sospir, no? I és, vale, estic a casa. Això és el que significa la part alta per mi. Jo vivia una època aquí a la part alta i sortir pel Portal del Roser cada matí era un privilegi que no m'ho creia, i m'ho deia cada matí a mi mateixa. Dic, quin privilegi que tinc viure en una ciutat amb aquesta preciositat d'estructura i d'ambient i de llum, no? I la tercera foto que he triat és el Circ de Tarragona, és la capçalera del circ, que per mi és la millor atracció turística, diguem-ne, dins de la ciutat de Tarragona. Junt amb el Pont del Diable, la capçalera del circ és la meva atracció preferida, no? I trobo que és una llàstima que no es conegui més a fora la ciutat de Tarragona i tot el que té, tot el patrimoni que té. Ho veig molt quan jo porto familiars o amics per primer cop aquí que venen de Dinamarca, no? I se sorprenen, no? De Tarragona en si, no? I tots els llocs que tenen. Ara estem aquí a l'antic Ajuntament, que és també l'oficina del turisme, que està a la part alta, que la part alta per mi és un dels llocs més màgics de la ciutat de Tarragona. Jo soc una enamorada de Tarragona des del dia 1, des del dia 0, de fet. Vaig venir aquí a viure, però en realitat mai m'he decidit quedar, no? O sigui, és una cosa que ha anat venint, no? I, ara faig això, ara faig allò, acabo una cosa, acabo l'altra, i així han passat els anys, no? I enguany farà 11 anys que estic aquí. Però Tarragona és una ciutat que enamora i que és un lloc per viure, no? Jo, sobretot, el que m'agrada de la ciutat de Tarragona és la manera de viure, la manera de fer, la manera de la gent, com és la gent, no? I és una manera d'entendre i viure les coses que a mi me fascina, no? I m'enamora. I triar els 3 llocs per mi era molt difícil, perquè en realitat tots els racons de Tarragona són increïbles, no? I Tarragona és un lloc per viure.